Des de dimarts, dos metges forenses recorren a diari els 350 metres que separen el seu edifici de la Junta Electoral de Zona de Barcelona. Ens atén la directora de l'Institut de Medicina Legal, que ens explica que ells no decideixen, només assessoren sobre les al·legacions de tipus mèdic. Estudiar els antecedents, l'edat, els tractaments que diuen els documents que pren aquella persona, i en virtut d'això aconsellar a la Junta Electoral de dir si pot o no acudir a la taula electoral. Després que la Junta demanés ajuda davant l'allau d'al·legacions, dos metges forenses s'hi van presentar voluntaris, una col·laboració inèdita. No tenim cap funció que sigui auxiliar a les juntes electorals i a la legislació de les juntes electorals tampoc està recollit. Els metges forenses estudiaran les al·legacions fins i tot el mateix dia de les eleccions. Asseguren que si calgués més professionals podrien ajudar la Junta Electoral.